Cap dels cinc primers equips classificats va guanyar el seu partit i, per tant, el Llagostera no ho va fer al carrer Energia. El gol del Sants ve molt aviat, al minut 7, un penal que transforma Luis Gaudioso amb la gorra a l'estil panenca, amb un índex de nerviosisme menys 200. Els de Tito Losio es posaven per davant el marcador i el conjunt d'Oriol Alsina ha empatat al minut 97 amb aquest gol de David Crespo, que ha sabut esperar-se al lloc on ell pensava que arribaria la pilota. Llagostera es lidera amb 3 punts sobre l'Hospi, que veurem ara, i el Sants està a 2 punts de la salvació. Lògica, l'eufòria dels llagosterencs. I veieu? Aquí estem a la feixa llarga, on veurem l'empat entre l'Hospitalet i el Terrassa. El primer és de penal, que transforma Sergio Rodríguez Rodri davant d'Ortega. És el seu quart gol a l'actual temporada. Al quart d'hora de la segona part ve l'empat egarenc, aquesta centrada des de la banda esquerra, i com en 3 tocs, tac, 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 és Sergi Arranz qui acaba marcant a Liaga, fent així el seu 12è gol a l'actual campanya. De l'Hospitalet de Llobregat marxem a Ascó per veure un altre empat a 1. Entre l'Ascó i la Fundació Esportiva Grama s'avança l'Ascó als primers minuts de partit amb aquest gol de Masqué, rematant des del segon pal. Dels 16 gols que ha fet l'Ascó aquesta campanya, en Sergi Masqué n'ha fet 2. I mentre s'abracen, aprofito per dir que Xavi Jaime n'ha fet altres 2, Artur Gòdia, Peque, Marcel Massegué i Xavier Toldrà n'ha fet 1 i Víctor Bartomeu ha fet 6. I l'empat de la Fundació Esportiva Grama arriba al minut 93. És un gol de Cristóbal León, qui acaba finalitzant aquesta jugada visitant. Cristóbal León, que ja porta 4 gols a aquesta campanya i que amb el seu gol dona un empat al nou amo de la banqueta colomenca que debutava aquest partit, Toni Romero. Estem a Vilafranca del Penedès per veure el partit entre els locals i el Reus B Cambrils. El primer arriba al minut 6 de partit i és Nacho Rosillo qui marca de cap i des del segon pal el primer de la matinal. És el tercer gol de Rosillo aquesta campanya. Déu-n'hi-do també la campanya que està fent l'equip d'Ivan Moreno a 2 punts del playoff i, si em permeteu, el Reus B Cambrils també, que està a 5 del playoff i que arrossega, tot és piramidal, els problemes del primer equip. Aquest és el gol de l'empat, també al minut 6, però de la segona part, marcat per Rubén Henry, que amb aquest marcat a Vilafranca ja suma el seu tercer gol aconseguit aquesta campanya. La propera jornada, el Reus B Cambrils rep a casa el Cerdanyola, mentre que al Vilafranca li toca descansar. Aquest partit també es va guardar un minut de silenci i de dol per la mort la setmana passada de l'infantil del Granollers, Àlex Parera. Minut de silenci fet a tots els camps on es van jugar partits organitzats per la Federació Catalana de Futbol. I l'únic gol del partit ha arribat al minut 88, aconseguit per Xavi Civil, dedicat segur a Àlex Parera. És el tercer gol de Xavi Civil a l'actual campanya, que deixa el seu equip 7è a la taula, mentre que la Pobla és 15a. Empat sense gols al Nou Cerdanya entre l'Europa i el Figueres. Sempre que veiem que un partit acaba empat a 0, la sensació que dona és que el partit va ser prou ensupit i molt avorrit, i tot el contrari. Aquest Europa-Figueres va poder acabar amb un empat a 2 o a 3. Mireu, per exemple, aquesta rematada de Ricard Mercader, Richie, a la que el porter de l'Europa, Marc Priego, respon amb una acció excel·lent. Aquest partit suposava la tornada de Joan Esteve, míster del Figueres, al camp del carrer Camèlies. Acabem al Narcís Sala per veure els 2 gols del conjunt de Miquel Azparren davant del Sant Cristóbal. El primer és un golaç, és un cop de cap de Ferran Juclà, lliure de marca, fent així, al minut 2 de partit, el primer de la tarda. Ferran Juclà està lliure de marca i Dani Lladó, el porter terrassenc, no pot evitar que la pilota faci un petó a la xarxa. Arrenca Josu, pilota cap a Òscar Muñoz, aquest l'envia a Juanan, torna-me-la que em desmarco, torna-me-la i fem una paret, i Juanan diu, saps què? Ja xuto jo amb l'esquerra i la fico dins. 1-2, dit i fet, final de partit, victòria del Sant Andreu davant del Sant Cristóbal. Un Sant Andreu que la propera setmana viatja al camp del Coer, el Sant Boià, mentre que el Sant Cristóbal rebrà a casa a l'Horta. Salutacions, família del grup 5è de la tercera divisió, on s'ha disputat la jornada número 23 i s'han marcat només 18 gols, amb 4 victòries locals, 5 empats i una victòria visitant. Continua com a màxim golejador Manuel Salinas, de l'Hospitalet. I els marcadors són Castelldefels 3, Martinenc 0, Poble de Mafumet 0, Granollers 1, l'Hospitalet 1, Terrassa 1, Ascó 1, Fundació Esportiva Grama 1, Cerdanyola 3, Sant Boià 0, Horta 1, Prat 0, Sants 1, Llagostera 1, Vilafranca 1, Reus B Cambrils 1, Sant Andreu 2, Sant Cristóbal 0 i Europa 0, Figueres 0. En quant a la classificació, el Llagostera és líder amb 46 punts, l'Hospitalet és segon amb 43,
El Prat té 42 i és tercer, mentre que el Terrassa té 40 i és quart a la taula, seguits fora del playoff momentàniament del Vilafranca i l'Horta, que tenen tots dos 38 punts. Per la zona baixa, el lloc 16 és pel Castelldefels, amb 22 punts, amb 21 l'Escó, amb 19 el Sants, amb 18 la Fundació Esportiva Grama, amb 11 punts el Sant Boià i tanca la taula el Martinenc amb 9 punts. Gràcies per seguir aquest resum i visca el futbol català!